va sorprendre a tots l'èxit de la sèrie, i la prova és que 30 anys des de que vam començar a fer el doblatge encara s'estiga parlant d'ella. I moltíssimes persones del nostre territori i d'uns altres entraren en contacte estret amb el valencià gràcies a Bola de Drac. Xiquets de 90, ara de 35-40, que volen veure la sèrie en valencià amb els seus fills. Ja ho han sentit, parlen de la sèrie Bola de Drac i volen que torni, però això han llançat una campanya de recollida de signatures i ja en porten més de 3.000. Esta setmana, precisament, es compleixen 30 anys de la primera emissió de la Bola de Drac en doblatge valencià. La proposta perquè a punt recupere la sèrie d'ànime ha arribat fins i tot a les Corts. Aquesta setmana fa 30 anys que s'estrenava la versió valenciana de Bola de Drac. Hi ha molts murcians que han tingut la sort d'aprendre valencià gràcies a Bola de Drac. Crec que això ha sigut fonamental en la nostra educació, perquè sobretot ens ha obert la ment. Tot i que en 1997 es va emetre l'última reposició, ha perviscut en el record. No ens vam donar compte de l'èxit que tindria després, cosa que vam comprovar prompte quan van començar a rodar sistemes de merchandising casolans, no?, per les escoles a través de les fotocòpies. Al llarg d'estos anys, públic i dobladors s'han trobat en salons de manga i les xarxes possibilitant, per exemple, el doblatge al valencià de l'última pel·lícula gràcies al micromecenatge. Ara demanen que Bola de Drac torni a la televisió d'apunt. És, amb molta diferència, el producte audiovisual més demanat per l'audiència en general, pel públic en general, per a ser emès en la televisió pública valenciana. És una demanda popular, al nostre grup de Facebook som fins a 10.000 seguidors. Per això han començat a replegar firmes en change.org i Compromís ha registrat una pregunta a les Corts sobre el seu retorn. Ara sí, ara sí.